Una trentena d'ajuntaments de la demarcació utilitzen la plataforma digital de participació ciutadana anomenada Decidim, que els proporciona la Diputació de Barcelona. Tres d'aquests consistoris, Barcelona, Esplugues de Llobregat i Arenys de Munt, han explicat que l'utilitzen sobretot per fer pressupostos participatius. Ho han fet en el Congrés Mundial de les Ciutats Intel·ligents, que s'ha celebrat a Fira de Barcelona a l'Hospitalet de Llobregat. La tècnica de participació ciutadana de la Diputació de Barcelona, Anna García, ha descrit com funciona Decidim. El Decidim és una eina telemàtica que afavoreix la participació de col·lectius que tradicionalment no participen gaire en els processos. Afavoreix aquesta participació, ja que permet crear propostes, prioritzar-les i és un procediment obert i visible per tota la ciutadania. Arnau Monterde, el responsable d'Innovació, Recerca i Desenvolupament en Participació Ciutadana de l'Ajuntament de Barcelona, ha explicat que tenen en marxa 14 processos actius i que l'utilitzen 30.000 participants. N'ha lloat que és molt senzill d'utilitzar-lo, que sigui software lliure i que mantingui la privacitat de l'usuari. El projecte està basat en els principis, diem, de la privacitat, de defensar la privacitat de l'usuari i el seu anonimat. Es defensen, diem, totes les dades personals, es protegeixen i no es pot fer cap ús de les dades personals més enllà dels propis usos de la plataforma, i se'ls dona, diem, a la ciutadania la possibilitat de tenir control absolut sobre, diem, l'ús d'aquestes dades. A Esplugues de Llobregat han utilitzat Decidim per primera vegada per elaborar els pressupostos participatius del 2018. Van rebre 100 propostes de com invertir els més de 200.000 euros. Només 35 van ser acceptades. Van participar-hi 400 persones, això suposa 9 vegades més que fa 4 anys. La tècnica de participació ciutadana d'aquest ajuntament, Ruth González, ha fet algunes reflexions. Com a coses que no han acabat de funcionar, hem tingut incidències tècniques. Era el primer procés que fèiem d'aquest tipus i a vegades costava tot el tema del registre. Bueno, ha estat dificultós, però bueno, esperem que això es vagi solucionant. I relacionat amb això, la immediatesa que requereix una plataforma d'aquest tipus. Tot és públic i has de ser ràpid i ràpida. Les fases estan molt acotades i no pots dir no, ja penjaré l'acte més tard. No, ho has de fer en el moment perquè si no, no perd tota la gràcia el procés. I en definitiva necessitem més recursos humans per una plataforma d'aquest tipus. Cal actualitzar-la, que ara està a sobre i es necessita més recursos tècnics. Com a aprenentatges, que la plataforma no és suficient. La plataforma per si sola no funciona. Hem de fer una bona difusió, una bona comunicació, hem d'estar presents al carrer, és bàsic per tal de garantir l'èxit, perquè si no, la gent per si sola no entra a casa i diu, a veure, com puc participar? I entra i participa. No podem esperar que la plataforma funcioni si no estem darrere. També els pressupostos participatius del 2018 d'Arenys de Munt s'han fet amb Decidim. En aquest cas van adaptar-lo a les seves necessitats, segons ha explicat el tècnic d'administració de l'Ajuntament, Carlos Cerezo. En el nostre cas, el que hem fet ha sigut llavors, en comptes de crear un únic procés de votacions, que era el que tocaria en aquesta ocasió, hem creat diferents processos de votacions, un per cadascun dels grups que dels que us he parlat anteriorment. Llavors, com es reflecteix això? A efectes pràctics, quan un ciutadà entrés a votar al portal, es trobaria amb els diferents processos, projectes del poble, projectes d'àmbit territorial, dividit per barris i projectes de serveis. A efectes pràctics, això comporta que un ciutadà pot entrar a qualsevol dels processos, vota els diferents projectes que hi ha dintre de cadascun dels grups i el pressupost que assigna cadascun afecta el pressupost dels altres grups. Arenys de Munt destaquen especialment una de les eines de Decidim. Una eina que volem destacar, que ens ha servit per solucionar diferents problemes que ens anàvem trobant, és l'eina d'usuaris gestionats. Concretament es tracta d'una eina que permet que un administrador de la plataforma creï, per així dir-ho, com un compte fictici que serveix per actuar en nom d'un ciutadà el que representa i que es pot emetre els vots que aquella persona desitja. Ha resultat una eina molt útil sobretot en persones grans que tenen dificultats per treballar amb les TIC o bé algun ciutadà que puntualment ens trobàvem que hi havia algun problema amb el padró, per exemple. La Diputació de Barcelona dona aquest servei a 35 municipis, dels 43 que ho van demanar. Els 8 restants van quedar descartats perquè no tenien el seu projecte prou definit.